Hola, soc la Maria, comercial d'immobiliari Espígol, i avui us vull ensenyar un dels edificis d'alta qualitat situat en el carrer Nou de Girona. Endavant, comencem. Aquí tenim en primer lloc el que seria aquest petit distribuïdor. En un costat tenim un armari empotrat on es pot utilitzar per jaquetes, sabates, etc. Ben bé davant tenim la primera habitació de matrimoni, zona de dormitori i una zona totalment de vestidor. A continuació, dins de l'habitació, veureu el bany, que en aquest cas és en plat de dutxa, enrasat a terra, com podeu veure, de disseny, vàter suspès i mobles totalment fets a mida. Seguim per aquest costat, continuem. Tenim un segon bany, on seria més el bany de dia, també plats de dutxa, enrasat a terres, mampara, banys suspesos, ja podeu veure que és d'alta qualitat. I a continuació entrarem en el que seria més la zona de dia. Aquí ja es pot apreciar una part del que és la sala d'estar, però us continuo ensenyant la segona habitació de la vivenda. En aquest cas és una sola habitació, és l'única que no té el bany a dins, ja que les altres dues tenen el seu bany. També molt gran, amb armaris, totes les habitacions tenen els seus armaris empotrats, totalment dobles, totes elles, i continuem. Aquí tenim una altra petita habitació, que seria més la zona de rentador, on tenen rentadora, secadora, una miqueta de traster, i seguim en el que és tota la sala d'estar, que aquí és un gran menjador, ja que en el seu moment hi havia una habitació i en aquests moments el que vam fer és guanyar molt més espai en aquest menjador. És a dir, té possibilitat de fer una quarta habitació si es volgués. Llavors continuem, tenim aquí la tercera habitació, que també podeu veure que té tota una zona de vestidor, la part, diguéssim, que en aquest cas ho fan servir més de despatx, però on es podria col·locar un altre llit gran, de matrimoni, i dins de l'habitació mateix tornem a tenir un altre bany. Tots els banys, com podeu veure, són grans, amb plats de dutxes enrasats i banys suspesos. També armaris empotrats a tot arreu. Seguim per el que seria el menjador, on veureu que totes aquestes obertures donen en el carrer Nou. En aquest cas és una orientació que tenim sol de matí fins al migdia, i des d'aquí al menjador tenim sortida en aquesta terrassa que des de dins de la cuina també veureu. Aquí tenim aquesta cuina totalment de disseny, amb aquesta barra que té el seu encant, on es pot gaudir d'esmorzars, dinars. I des de la part de dins de la cuina hi tenim tota la zona de calaixos, que seria el que és la illa. Tots els mobles panelats, com podeu veure, tot lacat, forn, microones, totalment tot a mida. I a continuació també tenim el que és pica i vitroceràmica, amb la campana totalment incorporada. Des d'aquí mateix es pot sortir en la terrassa, on es pot disfrutar o gaudir d'uns sopars a la fresca amb les vistes que tenim des del carrer Nou, on dona tot el Pont de Pedra. Us deixo perquè pugueu gaudir d'aquestes vistes. Qualsevol dubte, no dubteu en trucar-nos i us donarem molta més informació. Moltes gràcies!